Home, aquesta convocatòria era ineludible, no? Estan retallant els nostres drets en ensenyament, en prestacions socials, laborals i en sanitat també, i teníem de manifestants al carrer per sensibilitzar la gent sobre aquest problema i demanar-los que s'uneixin a la jornada de vaga del dimecres, de vaga general i de mobilització ciutadana per defensar els drets que ens estan retallant. Jo crec que aquesta lluita que estem fent avui és una lluita que, en la que s'ha d'implicar tota la societat, perquè sovint intenten que això sigui una qüestió entre sanitaris i el govern, i és una qüestió entre la ciutadania i el govern. En aquest sentit, crec que avui és un bon dia per continuar aquesta lluita, que avui és per la salut, que fa uns dies era pel sistema educatiu, i que el dia 14 serà una gran vaga general, un plante general al govern de la Generalitat, al govern del Madrid, perquè sàpiguen que aquesta crisi, que és una estafa, és una crisi que no pagarem nosaltres. El conjunt de retallades que està patint la sanitat pública al nostre país el que fa és posar en perill la salut de la població, la salut de la ciutadania i, a més, un altre greu problema, està convertint la salut en un negoci. Vam començar a investigar, és intentar entendre primer com era el model sanitari català i després, doncs, arrel d'això, vam fer preguntes als hospitals de la nostra zona i vam veure que hi havia coses en els pressupostos, doncs, que no ens acabaven de quadrar o no sabíem exactament què s'havia fet amb aquells diners. Vam fer preguntes als gerents, a la direcció, també a l'Artur Mas, en forma d'articles, en forma d'un vídeo, que és el que té la denúncia, i encara no tenim respostes. L'única resposta és una denúncia d'un assessor, doncs, de l'Artur Mas, en Josep Maria Via, per atemptar el seu honor. Des del maig del 2010... tenim el 5% del sou disminuït, hem patit la congelació des d'aquell moment, ara els de la pública tindrem la paga de Nadal, no la cobrarem, és a dir, és com un altre 5 o un altre 7% menys, no hem tingut els augments de l'IPC, és a dir, que tenim una disminució de sou d'un 20%. Fins que no arribi una persona a urgències i no s'hi pugui fer res perquè no s'ha pres la medicació crònica que té que prendre, no posarem fil a l'agulla. S'han d'aturar les retallades, perquè tal com criden per aquí, retallar en sanitat és matar. Volem un autèntic Servei Nacional de Salut, finançat amb impostos proporcionals a la riquesa, no classista, no sexista i no racista.